Que bonica està l'Eliana després de la pluja. Segur que li encantarà veure el poble des de dalt. Quines vistes. Cago en la puta. Què espera? Res de veu en off! I feliç aniversari! Torna! Que no és ningú aniversari! Otra vegada la bolsa de les pinces. Aquesta caixa té amo, no tocar. Perdó per haver-te-la furtat. Veus com vola, Àlex? Mira-la. Quines vistes ha de tindre des d'allà dalt. Un dia, jo volaré molt més alt que ella i et veuré des de dalt. Gaudix de les vistes, iaio.